Unes 150 persones del gruix de les famílies que formen part de l'empresa Control es van aplegar aquest dissabte 5 d'octubre al Parc Anigami de l'Esquirol per viure una jornada festiva i de companyia en el marc del 40è aniversari de l'empresa. A les instal·lacions d'Anigami, des dels més menuts fins als més grans, van poder gaudir d'experiències i aventures amb gimcanes, tirolines, ponts d'arbres i castells inflables. Tot plegat amanit amb bon humor per part de tots els integrants, tant els treballadors com els familiars, i d'un dinar de germanor que va congregar a tots els assistents. Fa 4 dècades que Control Group es va fundar a la capital del Bages, el 1979, de la mà de joves emprenedors de la comarca. Una aventura empresarial que va néixer amb la idea de vendre material d'oficina i que avui s'ha transformat en una organització global que ofereix tot tipus de solucions tecnològiques per a qualsevol tipus d'empresa. Actualment, l'empresa Control disposa d'una plantilla de prop de 150 persones amb una facturació superior als 22 milions d'euros i té com a principal objectiu oferir un servei de qualitat complet a empreses i despatxos professionals, mitjançant solucions que s'agrupen sota 4 àrees de negoci: informàtica, ofimàtica, mobiliari i material d'oficina. Control es troba ubicada actualment a Sant Fruitós de Bages. Amb la sortida familiar d'aquest passat dissabte 5 d'octubre al Parc Anigami de l'Esquirol, acaben les celebracions del 40è aniversari de l'empresa.